Seguim amb el cicle d'entrevistes de cara a les municipals que fem al Cugatenc, que avui és el torn de Gabriel Jover, que és el candidat de Podem. Sí. Sempre, bueno, gràcies per acceptar l'entrevista. Encantat. Sempre dividim les entrevistes en dos blocs, una primera per a saber com arriba el candidat i la candidatura a aquestes eleccions, i després ja parlarem concretament de les propostes que teniu de cara a les eleccions municipals. Comencem per parlar una mica de Podem. Podem va néixer realment no fa tants anys i en les últimes eleccions municipals no es va presentar com a partit. En aquell moment, fins i tot alguns cercles, el cercle de la Floresta en aquell moment va demanar el vot per la CUP, es va generar un debat a nivell intern i finalment entenc que sí que Podem va demanar el vot per la CUP, encara que depèn de qui parles diuen no, només va ser el cercle de la Floresta. Sí. En aquell moment Podem acabar de néixer, portàvem poc de temps de rodatge i les diferents es va constituir el que era el Consell Municipal, el Consell Ciutadà Municipal, sí. I en aquell moment van decidir que tant per les directives que havia en Podem de no presentar-se a les municipals excepte en comptats municipis i per la relació que del cercle que encara s'estava creant aquests vincles del cercle, van decidir no presentar-se i sí que van donar en aquell moment un recolzament a la CUP i poc més. No es van presentar als municipals i van continuar la nostra tasca dins del que és el cercle. En aquell moment, dius, va néixer el Consell Ciutadà Municipal, es va demanar la dimissió del que era el secretari general, que sí. L'Antonio Roa, i des d'aquell moment ja no s'ha tornat a constituir un Consell Ciutadà. Efectivament. En aquell moment el que era secretari general va fer unes declaracions en contra del que havia decidit el cercle, que va en contra de la dinàmica de Podem, no? Perquè el cercle és el centre del debat. I en Podem estava el que era el cercle i el que era el Consell Ciutadà. Aleshores, degut que el secretari general va fer actuacions desvinculades del que estava debatint al cercle, es va demanar la seva dimissió i al final el Consell Ciutadà es va dissoldre, jo formava part, i al final van continuar l'activitat de Podem dins del cercle. El cercle va continuar la seva activitat, es va fer la validació i van continuar fins ara. Avui dia ja només hi ha un cercle en Sacuat, que és el que està validat, i és l'única estructura que té Podem a nivell municipal. Sí. Tot i que dins del cercle, en el procés de municipal, s'ha creat el grup de treball municipal, que és el que el partit va demanar que constituirem per arribar fins avui. D'acord. I és en aquest marc en el que decidiu buscar inicialment una coalició, comenceu a negociar amb els partits d'esquerres, vau dir, prioritzant Sant Cugat en Comú, vau dir, i finalment no han tingut la coalició que ha passat. Sí. Bueno, és molt trist. És molt trist i decebedor alhora, no? Vam iniciar, com van dir, contactes amb diferents partits de l'esquerra, Esquerra Republicana, CUC, Munts, i en els diferents vam tindre contactes a diferents nivells i en el que vam ficar tots els esforços en trobar un acord va ser en Comuns. En Comuns, nosaltres som Podem i Comuns és el sat de partit que s'ha presentat en coalició a diferents nivells, s'ha presentat en coalició a les generals, s'ha presentat en coalició a les autonòmiques i s'ha presentat en molts dels municipis de Catalunya en coalició. Aleshores, nosaltres fèiem una proposta d'anar en coalició, Podem i Comuns de la mà per anar a unes municipals. I aleshores nosaltres vam plantejar les negociacions en base a una coalició en la que fins i tot li donàvem als comuns dos terços de tot, dos terços de la representació, dels òrgans de decisió, dels recursos, de tot, dos terços per facilitar aquell acord. I no han volgut, no han volgut que anem de la mà a les municipals. Ell és l'única oferta que han fet és que les persones que són de Podem, que ens integrem en el seu partit. Però, donades les dinàmiques de dos partits que estan treballant de forma distinta, Podem va decidir que volia presentar-se en coalició amb les forces germanes, no desaparèixer, no ser dissolts en un altre partit. Però tu mateix, quan van començar l'inici del procés de confluència, que era el procés participatiu d'Imagina't Comú Sant Cugat, allà sí que vas acudir, no sé si a títol personal, però allà estaves, no?
Efectivament, a títol personal. Pensem que Podem, quan se va iniciar Comuns, es va crear una campanya que era Un País en Comú, i gent de Podem van participar ahir. I Podem com a partit va establir contactes en Comuns i es van fer negociacions que finalment no van acabar, i es va decidir en Podem no confluir, no unir-se dins de Comuns, i Podem va continuar la seva activitat i Comuns la seva. I dins del que és Imagina sí que ens van convidar i vam anar a alguna reunió no d'Imagina en Comú, era ja crec que era el treball previ a lo que era el constituir Comuns en Sant Cugat. I vam anar a alguna reunió, sí. Però el treball de Podem té uns procediments per a presentar-se a les municipals, i els de Comuns tenien els altres. M'has dit, s'han oferit 2/3 de tot, per tant vosaltres seríeu 1/3. Vosaltres considereu que podria representar 1/3? És a dir, teniu la força suficient per a ser 1/3? Som un partit que es presentem a les municipals. Vull dir, tenim força per a ser un. No un terç, per ser un partit que es presenta a les municipals. I el que pensem és que presentar-nos junts era de responsabilitat política, presentar-nos junts com a una coalició, i donat que en les nostres primàries teníem 6 persones que van tirar endavant, pensàvem que front a les 12 o 13 que tenia Comuns en les seves primàries, doncs era la proporció que tenia aquesta lògica d'un terç, 2/3. Però el trist de tot això és que tampoc hem tingut una contraoferta. O sigui, davant de l'oferta que nosaltres hem fet, vam fer una primera oferta, després van dir que això era necessari presentar-se conjuntament, i tot així no han volgut fer cap tipus de pacte polític. I no es vau asseure a parlar de programa, que al final és un dels elements centrals d'una coalició? Sí, però en aquest punt no va haver molt de confrontament, perquè ja vam establir que nosaltres tenim unes propostes i les seues que podien encaixar, i que en una següent assemblea, en cas de fer un acord, seria fàcil encaixar les propostes nostres en les seues. O sigui, el problema era més bé de llista i recursos. No ho sé, perquè al final no han volgut fer coalició. El que ells ens han comunicat és que no contemplen anar de la mà de Podem com un altre partit, però sí que ens deixaven participar en el seu partit. I nosaltres entenem que una coalició és quan dos partits s'entenen per anar a unes eleccions. Perquè ells parlen de confluència. Ells parlen de confluència, que vol dir de confluència de les persones individuals en el seu espai. I no estàveu d'acord en això? Nosaltres estàvem d'acord en anar de la mà a unes eleccions municipals. Ara aneu separats, i això pot tindre un efecte per a l'esquerra en general en Sant Cugat. Creieu que anar separats pot representar un risc per a l'esquerra, ara que alguns partits tenen l'esperança de poder canviar el govern? Sí, però al final entenem que és un risc compartit, que nosaltres hem obert converses en tota l'esquerra i hem ofert, crec que generosament i sincerament, i en un punt fraternal amb Comuns per anar-hi junts, i si no ho han aconseguit és una responsabilitat compartida, ho entenem. Ho dic perquè, malauradament, tenim hemeroteca, diguem, i l'any 1999 Iniciativa per Catalunya Verds i Esquerra Unida d'Alternatives van presentar separats, i aquell anar separats va fer que Iniciativa es quedés amb 2 regidors i Esquerra Unida d'Alternatives no n'aconseguís cap, sumant els vots de les esquerres es van quedar en 12 regidors, sumant els vots de les dretes es van quedar en 13. Pacte de govern entre Convergència i Unió, que en aquell moment encara no eren federació, i el Partit Popular, i les esquerres, que ho tenien molt fàcil, no van governar. I ara podrem trobar-nos en una cosa similar. És possible, però de tot així nosaltres pensem que ara estem en un escenari de possibilitat que les esquerres treguin a Convergència de l'Ajuntament, i que puguem sumar entre el creixement de les esquerres i la unió de tots per a treure a Convergència de l'Ajuntament, ja siga participant en un govern d'esquerres o donant suport des de fora.
Teniu alguna expectativa de treure un regidor, dos regidors? Sí, bueno, sí, bueno, ja, presentem. Bueno, ja, si no, no els presentaria, però vull dir, si teniu previst, mira, suposant que en traurem un, en traurem dos, o anem i arrasem i s'emportem l'alcaldia. Sí, anem i arrasarem i ens portarem l'alcaldia. No, home. Però tenim expectatives de, si més no, treure un. D'acord. A més, eres membre del Consell Nacional de Catalunya en Comú. Sí. Això no és contradictori que tinguem una candidatura on participa els comuns a nivell local i en canvi tu, que eres membre a nivell nacional, sí, estigues en una altra candidatura? Són plans diferents. Un és el plan municipal i l'altre és el pla autonòmic i després també està el plan estatal, on la participació als espais és diferent. És curiós, no?, perquè quan va començar, com he dit al principi, Podem va participar en l'aixement de comuns en un inici. I entonces, en aquest procés, al final Podem no es va incloure, però gent de diferents municipis han participat en la construcció de lo que és a nivell autonòmic el partit de comuns. I en un moment van proposar de participar en una llista per anar al Consell Nacional i vas dir que sí, i certament a nivell autonòmic he participat, sí. Em deies, quan vam començar a elaborar la llista sobre la qual després vam iniciar negociacions, érem 6. Com heu completat els altres membres, que a més també es poden posar suplents? Sí, sí, i tenim suplents també. Sí, la construcció ha sigut difícil, bàsicament perquè nosaltres confiàvem en que, sent que som forces germanes i que haurien de confluir, i la lògica és que anirem en coalició conjunta, anar de la mà els dos partits a les municipals, no teníem un plantejament molt, o sigui, no teníem plantejat des d'un inici fer llista pròpia. Però en l'últim moment, quan ja vam veure que no hi havia resposta a les nostres ofertes a comuns, vam decidir de forma, per si de cas, diguem-ne, preparar la llista. I van començar a contactar amb la gent de Podem de Sant Cugat, gent que ha participat en el cercle en algun moment, i a poc a poc van arribar a créixer la llista fins als 25 més un que tenim per presentar-nos als municipals. Ha costat, i en realitat ha sigut també tot a l'últim moment, quan vam veure que no teníem resposta i que Comuns no volia fer una coalició amb nosaltres. Però bé, finalment ho hem tirat endavant i hem aconseguit presentar-nos en Sant Cugat. Un tema pot ser una mica més personal o vinculat més al teu activisme no tan polític. A més, estàs en la coordinadora d'AFA a nivell municipal. No sé si això genera alguna incomoditat, alguna incompatibilitat entre una cosa i l'altra. Vale, això és, a veure, jo igual que participo en política, tinc fills, van a l'escola, participo en l'activitat de l'escola, en les AFES, i en un moment igualment va sortir que la coordinadora de l'AFES es dissolia, la junta de la coordinadora es dissolia, i en l'AFA van demanar si algú podia participar en aquella construcció de lo que era la nova junta de la coordinadora. I jo vaig dir, bueno, doncs tirant un cop de mà, i quan vaig anar allí vaig veure que no hi havia proposta de la nova junta. I llavors vaig dir, bueno, jo no puc tirar endavant una junta jo sol, està clar. Aleshores van construir, van donar un temps per a construir una candidatura per a la junta, i van fer equip en diferent gent de diferents escoles per a tirar endavant aquella junta. I aquella junta va tirar endavant. Ara mateix incompatibilitats no n'hi ha, perquè l'activitat de la Junta ha de ser d'una coordinació, tampoc sóc el cap visible, tiro un cop de mà del que és dins de la Junta. I el que és involucrar-se en moviments socials, tirar un cop de mà, doncs jo participo, igual que tinc activitat sindical i altres activitats. I al final, doncs, si en algun moment m'has preguntat si això és incompatibilitat, si en algun moment hi hagués incompatibilitat, si formarem part de govern, perquè jo entenc que en aquest cas sí que hi hauria una incompatibilitat, no? No pot estar a dos costats d'una taula quan ve la coordinadora i el govern de l'Ajuntament. Ahí sí que veig que podria haver una incompatibilitat i en aquest cas jo prendria les decisions de sortir d'un o dos costats de la taula. Això ho tinc clar.
O sea, si eres regidor només no, si fos regidor en el govern, sí. Si fos regidor en el govern, sí, això ho tinc clar. L'altre ho plantejaria, perquè si el fet de ser, regidor creas alguna incomoditat o tal, és algo que dins dels col·lectius se té que parlar, aquestes coses se tenen que parlar. I és un tema que no hem parlat. Jo en tot moment he deixat clar dins de tots els espais de la coordinadora que jo tinc una activitat política i això, pues, és que no ens podem desvincular de la meva persona, del meu activisme, de la meva política, no es pot separar. I mentre que no crea una incompatibilitat com la que he comentat, no entenc per què hauria de separar-se. Entrem a parlar de proposta política de cara a les municipals. Quan vau iniciar les negociacions, sense acabar de concretar, perquè justament és el que anàveu a negociar, em vas apuntar uns quants temes, així que comencem a enumerar-los i si de cas els ampliem. El primer era més transparència, i a més havent tingut aquest mandat, indicis de corrupció, sentència del cas Palau, què necessita l'Ajuntament, què pot fer perquè no torni a passar una cosa com l'espoli del PAP3? Sí, és evident que és un tema dels principals, no? Hem d'aconseguir treure a Convergència de l'Ajuntament, que entre aire fresc, que s'obrin les finestres i que surti tota la informació de com s'està gestionant i de quina és la gestió interna que n'hi ha de tot això. Se presumeix molt de transparència, però hi ha molta informació de l'Ajuntament que és molt difícil d'accedir. Se poden veure pressupostos i les execucions amb certa dificultat. Què és el que farem? Pues és això, posar a l'abast de tot el moviment social, de la població en general, tota aquella informació que ha sigut difícil de tirar endavant, de ser accessible de la gent, des de contractació, des de ús de recursos, de la gestió, de quins són els llocs de decisió de diferents preses de decisió, que de vegades no saps on s'ha pres. I tot això, que un cop entrem en l'Ajuntament a governar o a suportar un govern, treballarem perquè això sigui així. No és només dir els que hi havia abans han pogut cometre errors i han tingut sentències i per tant ho hem d'explicar tot, sinó que també farà falta alguna mesura d'autocontrol, no? Perquè la gent torna a confiar en les institucions. Què pot fer l'Ajuntament en aquest sentit? Pues, no sé si m'ho he explicat, però el que fem és tota l'activitat que fas que siga d'accés i facilitat. És a dir... Però com dir d'accés? Perquè ara realment hi ha molts documents públics. O sigui, quin és el pas més, no? El pas més, pues, és des de fer una representació gràfica i anava a dir friendly, no? Una representació en la que l'accessibilitat a la informació siga directa, en la que jo puga en una pàgina web o en un document o una sol·licitud a l'Ajuntament tindre la informació ràpida i veraç, o accés directe a tota aquesta informació. Bases de dades, pàgines web, documentació a demanda, que a dia d'avui costa molt arribar a això. Un altre dels punts que vas comentar va ser la seguretat. Aquest mandat, el debat sobre seguretat ha estat sobretot vinculat a robatoris. Sí. I la gran petició que ha hagut al ple és augmentar el nombre d'agents. Per tant, comença per això, s'han d'augmentar el nombre d'agents? A veure, quan parlem de seguretat podem parlar de dos tipus de seguretat, no? La seguretat objectiva, que tenim menys agents que el promís d'altres municipis, i una seguretat subjectiva, que és la sensació que té la gent d'estar segura a sa casa, als carrers, quan va per la nit per carrers. Aleshores, què ens fa falta més policia? Pues, si volem implementar més rondes de policies per als barris, si volem implementar una policia que siga menys coercitiva, i més mediadora, més informativa, més de contacte de barri, pues farà falta més policia, però no per a perseguir els lladres, com el que diu, no? Sinó per a fer xarxa i un contacte més fàcil en els ciutadans d'un barri. Més enllà d'una mesura de tindre més policia en cas de que siga necessària per a fer implementar aquestes mesures que estic comentant, més enllà d'aquestes mesures,
també estan les que creen la sensació de seguretat en quant a la distribució de l'arbrat, la distribució de l'enjovenat, la distribució dels llocs d'informació, dels camins segurs, mitjançant un urbanisme pensant en la seguretat subjectiva de les persones i en especial de les dones. Parles d'urbanisme, entenc que és la concreció de l'urbanisme, perquè la ciutat està molt construïda. Sí, l'urbanisme crea xarxa. L'urbanisme que s'ha fet a Sant Cugat és un urbanisme on ha creat moltes unitats separades, però també es pot fer un urbanisme que crea xarxa, que crea poble. A Sant Cugat tenim una extensió àmplia i n'hi ha barris com el Camp, Mirassor o Valdoreix que els falta el crear aquest nucli de barri o aquest carrer del barri, aquest carrer principal, on a banda dels serveis municipals doncs n'hi ha més comerç, n'hi ha més serveis, que crea vidilla al barri, perquè d'aquesta manera la gent té més contacte, que era xarxa, i també facilita la seguretat en el barri, per els contactes, per la confiança, perquè cada un és que es coneix, i això depèn de l'urbanisme. El punt de l'urbanisme és que l'urbanisme no és un pla d'avui per demà. Quan parlem d'urbanisme hem de parlar de plans a llarg termini, de reestructuració urbanística, i això porta molt de temps. Com es fa això a Mirassol? Per exemple, a Mirassol tenim el mercat, i el mercat és un punt central on hi ha serveis, on hi ha mercat, però no hi ha un carrer. Aleshores, la construcció de carrers ve a partir de projectes urbanístics a llarg termini on es crea uns espais on hi ha més comerç. I més comerç és mitjançant fórmules de reestructuració del que són vivendes unifamiliars a vivendes on tinguis baixos comercials, on hi ha altres formes que creixi un carrer que pot ser en prolongació des del mercat de Mirassol cap a l'interior del que és el barri de Mirassol, i coses similars podríem fer també en Valdoreix, o podríem potenciar el poquet que hi ha en Bopalleres o altres barris. Parlem d'habitatge, que era un altre dels grans temes. Igual que et deia ara, tenim un urbanisme molt tancat ja, també tenim una ciutat quasi acabada, ens queden pocs creixements. Què es pot fer per incidir en el mercat del lloguer? Doncs per incidir en el mercat del lloguer s'ha de comprar lloguer, s'ha de fer lloguer municipal. S'ha de comprar, l'Ajuntament ha de comprar pisos, o sigui, no només s'ha de construir. No. Sobre la construcció ens hem de plantejar. Realment Sant Cugat ha de créixer més. Per què ha de créixer Sant Cugat? El que hem de fer és construir els nuclis que hem comentat abans, carrers principals dels barris, on hi hagi més serveis, més comerç, en què puguis anar a tindre els serveis caminant, de més manera reduixes la petjada ecològica. I per fer això has de posar l'urbanisme al servei del municipi, no al servei de l'especulació. Fins ara, quan s'han fet requalificacions i plans d'urbanització, han anat a que unes persones que tenien unes terres han tret un rendiment molt alt, han especulat i s'han enriquit. L'objectiu del municipi no és crear aquests espais d'especulació. L'objectiu d'un urbanisme del municipi és posar els terrenys, els recursos i els plans urbanístics al servei del municipi, de la gent, en el que puguem fer tot això que hem dit. Tindre més parc d'habitatge en lloguer municipal, poder crear aquests centres municipals de carrer principal per a crear els serveis de proximitat que puguis anar caminant, que no depengues del cotxe. Això és important per a la gent en dificultats de mobilitat, per a la gent major, per a que els nens d'un barri tinguin un espai en què puguin fer xarxa amb els veïns en facilitat. Crear barri, crear poble dins del que és Sant Cugat, crec que és una cosa important, però que
necessita un pla llarg d'execució. Quan dius que Sant Cugat s'ha de plantejar si ha de voler créixer més o no, ara sobre la taula hi ha la proposta del que diuen que és el darrer creixement de la ciutat, sempre tenint l'interrogant de Torre Negra com un element que sempre està allà, que és Can Fontanals. Sí. Quan dius que s'ha de plantejar, estàs dient que no s'ha de construir a Can Fontanals o que es fa aquell últim creixement i s'acaba la ciutat? No, que no hi ha que construir a Can Fontanals. Per què? Quin és l'objectiu de créixer en Can Fontanals? Que anem a incidir en el preu dels pisos d'aquesta manera? Què anem a fer? Anem a crear més vivendes per a què? Què anem a guanyar en això? La proposta de l'Ajuntament és que un 50% del que es faig allà siga habitatge de protecció oficial. I per què no el 100%? És a dir, si fem tot això, si fiquem tots els terrenys de Sant Cugat per a fer vivenda en lloguer, podria tindre sentit, però crec que és un espai que s'ha de conservar per a altres usos en un futur en què veiem que siga necessari. Però tenim molt de treball urbanístic per a organitzar, com he dit abans, els barris de Sant Cugat per a que tinguin un centre en què la gent tinga els serveis en proximitat, el comerç, que siga més acollidora la ciutat. Perquè ara tenim grans barris amb moltes individualitats que no acaben de tindre aquella xarxa del barri, el carrer central. L'Ajuntament té prou diners per fer una transformació urbana, de fer carrers principals en barris, alhora comprar habitatge per a posar-lo a lloguer. Són molts diners el que... Sí, per això dic que els projectes urbanístics no són d'una legislatura. S'ha de començar, per exemple, se poden declarar. N'hi ha la llei 1/2015 en la que està inclosa el tema de tanteig i retracte per a qualsevol compra, venda d'habitatge de grans tenedors i bancs. Si se declara Sant Cugat com una àrea afectada, qualsevol venda d'un habitatge d'un banc o d'un fons voltor, l'Ajuntament tindria tantes i retractes i podries evitar que aquests pisos se vingueren a preu de ganga a tres especuladors. I aquesta preu de ganga, com que tingui el dret de tantes i retracte, el compre i el fica al parc municipal. Això per què no se fa? Són propostes que estan aquí i que es poden aplicar. Igual que això, si hem de fer una requalificació o una reestructuració d'alguna zona, que sigui en benefici que el canvi de la superfície edificada siga per a tu vivenda social, perquè un 20 o un 30. Si el que volem és incidir en el preu de l'habitatge, hem d'incidir de veritat, creiem-nos-lo. Ara volia preguntar-te per algunes mesures que s'han aplicat durant el mandat sobre habitatge, però a veure què et semblen, però ja m'has comentat la primera, la reserva del 30% en promocions en zona ja urbana consolidada. Això et sembla que hauria de ser més gran el percentatge? Podria ser més gran, per què no? Però n'hi havia un detall que era si es considera oportú, no, hauria de ser sempre. Hauria de ser obligatori, ara es fa la petició. Exacte. Si realment volem una política de baixar el lloguer, perquè hem de ser conscient que molta gent de Sant Cugat s'està anant fora, inclús en la nostra llista, hi ha gent de Sant Cugat que s'està anant fora de Sant Cugat perquè no pot pagar els lloguers. I ahir els nostres veïns, fills, amics i companys, hem d'incidir i s'han de prendre mesures serioses. I per incidir en el preu de l'habitatge i del lloguer s'ha d'incidir amb més lloguer social, i lloguer social ampliant el parc de vivenda social, que ara és molt reduït en el que n'hi ha. I ja et dic, en una legislatura es podrà augmentar i faran falta més per a poder tindre augmentar el parc d'habitatge social per a poder tindre una incidència real en el preu. No són plans que solucionem en un dia. Què penses del pla d'acció de Promusa? El pla d'acció de Promusa en quant a construcció? El pla d'acció que hem presentat del 2030, el que fa és la previsió de quins habitatges han de fer d'aquí al 2030 per part de l'empresa pública. Ara mateix no conec el detall, però en qualsevol cas han de ser habitatges, com he dit, per a que creixi el parc de vivenda pública en lloguer. D'acord. També aquest mandat es va posar en marxa
per part de la Generalitat, però l'Ajuntament també fent una presentació pròpia, l'índex de referència del preu del lloguer. No sé què penses, si ha servit d'alguna cosa o ha quedat com paper mullat. L'índex de referència? Bueno, on ha incidit? No, crec que no ha incidit, no? En el preu del lloguer. Aleshores, creus que es podria aprofitar per a fer que s'incidira d'alguna manera? Ara per ara és una xifra que està allà, que pots consultar-la. Sí. I va haver un debat sobre què es podia fer al voltant d'això. Hi ha qui plantejava bonificar, hi ha qui plantejava sancionar. El debat està servit, diguem. Sí, sancionar i bonificar, al final el que estàs fent és ficar més diners o llevant diners al preu que estan posant uns altres. I al final, ho acaba pagant la mateixa persona. Con lo cual, jo crec que si realment vols incidir en el mercat, el que has de tindre és tu controlar una bossa de mercat en la que puguis incidir en el preu. Altres maneres me pareixen menys efectives. Mm-hmm. Hi ha dos espais en què estan oberts a la participació d'entitats. Un és l'observatori, que té una branca social i una tècnica de l'habitatge, i l'altra és la taula local d'habitatge, que és de la que el mes passat el sindicat llogaters va dir que marxava. Què penses d'aquests dos òrgans? Hem vist que no, quina és la seva funció. No, no veig que doni la resposta a les necessitats de la gent. I proposes alguna reforma, ja que ara no estan donant resposta, o directament es eliminem i ens posem a fer altres coses? S'han de posar al servei de la gent. O sigui, si hi ha propostes i dinàmiques que surten del sindicat de llogaters, pues ha de ser directament el sindicat de llogaters el que tinga aquest espai i aquestes propostes puguin arribar a fer-se realitat. Però només el sindicat de llogaters. La nostra proposta és que a tots els barris n'hi ha gent, uns espais de decisió que les seves propostes vagin directament al ple i tinguin que aprovar-se en ple i després executar-se, perquè no ens oblidem que després tenim totes les mocions que se van aprovant en el ple i després queden un calaix. Serveis socials està arribant a fer front a l'emergència habitacional? Serveis socials es basen en els ajuts i tot això, però al final els ajuts no han de limitar-se només a l'emergència habitacional. De fet, el que nosaltres proposem és donar més capacitat econòmica als serveis socials i que mitjançant una renta bàsica, anar cap a la renta bàsica universal, però mentrestant anar a mecanismes com el suport municipal d'inclusió per evitar les situacions d'exclusió que n'hi ha a Sant Cugat, que tot i ser de les municipis amb major renda per càpita, encara tenim uns percentatges de progressar que no podem tolerar i hem de fer-ho amb mesures com el que et comentava, anar cap a la renta bàsica universal, com mesures com la de el BINCOMP que està aprovant en Barcelona, doncs hem de fer el mateix aquí en Sant Cugat, on els col·lectius que tenen que estan en risc d'exclusió o que tenen necessitats d'ingressos, se'ls dona uns recursos, no? unes rendes, uns ajuts per a sortir d'aquesta situació d'exclusió. La renda bàsica universal no dependria de l'Ajuntament? La renda bàsica universal no, però des de l'Ajuntament es poden prendre mesures, mal, com el que està fent l'Ajuntament de Barcelona, en el que es donen ajuts per a que les persones tinguin unes rendes, unes entrades bàsiques d'ingressos per a poder tindre una vida digna. Perquè a Sant Cugat, en la renda que tenim aquí per càpita, no podem permetre que la gent tinga necessitats i hem de donar els mitjans necessaris per a que la gent tinga una vida digna. I per a que la gent tinga una vida digna necessita aquests ajuts que ve municipals que no han de tindre més condicionant que el de suportar les necessitats bàsiques de la gent. A més de tots els serveis públics, educació, sanitat, que s'han de reforçar. Mm. I en quant a educació, per exemple, una de les nostres propostes és el de l'educació
de 0 a 3 anys gratuïta. Un últim tema sobre habitatge abans de saltar de bloc. Vale, vale. És, hem de repensar d'alguna manera l'empresa pública d'habitatge? Promusa, dius. Sí, sí, clar. Hem de canviar, hem d'anar cap al model que hem comentat de la vivenda de lloguer. Però en principi això ja estan fent, el pla de promoció, tot sí. El que està previst és lloguer. Doncs pues és ahí on s'ha d'incidir, que tinga aquests plantejaments de créixer el parc, ja siga comprant, ja siga en tanteig i retracte, i posar les facilitats, com he comentat abans, per a aplicar la llei esta de la llei 1/2015. Ara que em diguis ensenyament, agafa el fil. Sí. Dius, gratuïta de 0 a 3 anys, per tant, seria que les escoles bressol de l'Ajuntament no es paguen i és una despesa que s'assumiria l'Ajuntament. Sí. Sí, sí, és així. Teniu el càlcul fet per si això es pot assumir o no, si es podrà fer de colp o caldrien diversos anys? Això s'ha de fer progressivament, estic d'acord, però els recursos estan, o sigui, ara mateix l'Ajuntament ja gestiona el que és el manteniment i el funcionament de les escoles bressols i és una necessitat bàsica l'educació i el cuidar de les criatures, no? Aleshores, és de lògica que s'ha d'assumir perquè és un servei públic i l'Ajuntament està per a donar els serveis públics a la gent. Les necessitats de la gent les hem de cobrir i aquesta és una. Volia parlar també de participació, que era l'altre gran bloc que em vas comentar l'altre dia. Participació en Sant Cugat, de fet, diferencia dos blocs i no sé si teniu proposta cadascuna, ara molt concretes. D'una banda són els pressupostos participatius que han començat aquest mandat i que no han tingut una altíssima participació. Cert que per sobre del percentatge que s'acostuma a aconseguir en altres municipis, però no ha arribat al 10% en cap de les dues edicions. I d'altra banda tots els consells i grups de treball o territorials o sectorials en què hi ha una certa crítica de, bé, estem allà parlant però no sabem si acaben aplicant-se coses. Què es pot fer per a millorar aquestes... Pues que siguin vinculants, és a dir, a veure, per què la gent deixa de participar en els processos participatius? Perquè hi ha gent que es deixa de creure en ells. Quan se fan propostes, algunes propostes van caient pel camí i el sistema de votació no és tot lo transparent o clar que hauria de ser i la gent no se'l fa seu, pues, a poc a poc deixa de participar. El que s'ha de fer és que el procés de participació pues, siguin clars i si s'han de posar urnes, si es posen urnes, si hi ha que posar un cens, se posa un cens, si és un tema. El tema dels consells, pues el tema dels consells han de ser com un ple de barri, un ple on la gent va allí, pues, posa els seus problemes, se rep, se posa a debat dins de lo que és el barri, quines podrien ser les solucions i les aportacions de la gent i se prenguen decisions. I si formalment s'haurien de portar al ple, es porten, però hi ha un compromís previ de que és la gent la que decideix quines mesures se prenen en el seu barri i en els que es planteja veritablement quins diners es pot disposar per a aquest barri i quines coses se prioritzen. Per tant, seria dotar també un pressupost que tingui una distribució territorial, no només els diners de lliure disposició que tenim ara en els barris. Més enllà d'això, és que donades les necessitats que n'hi ha, per exemple, a Sant Cugat n'hi ha un pressupost d'arreglar les voreres X. Pues, ese pressupost, quan arriba al barri, pues, és el barri el que ha de decidir de tota la capacitat que té l'Ajuntament en un any, pues, quines són les seves prioritats. I que decidisca el barri, en un espai de decisió conjunta. I que la gent se senta interpel·lada perquè el que se discuteix que allí després té una solució, perquè si se va allí i se discuteix i després no se veu plasmat, la gent després veu que la participació no és útil i volem que la nostra participació sigui no només útil sinó efectiva, que quan el barri decideix una cosa, se fa. Llavors, ara ja entrem a repassar uns quants dels temes que han anat també sortint durant el mandat, perquè segurament també marcaran bona part del que ara entra. El primer és l'eix nacional, ha sigut un element central que ha portat molt debat en els plens. M'agradaria saber Podem quin paper jugarà quan aquest tema arribi al ple.
Bueno, el tema nacional es un tema nacional, no es un tema municipal, ¿no? O sea, a nivel de municipal es pueden hacer declaracions preinstitucionals o reivindicacions. No és un tema que sigui purament municipal, entenem-ho, no? La posició nostra, bueno, si volem anar-nos a l'1 d'octubre, l'1 d'octubre la gent va anar a les col·legis a defensar la democràcia i ahí sempre nosaltres estarem, Podem som radicalment democràtics. I estem en contra de la violència del 155 i d'aquest abús de poder de l'Estat. Però per la manera de ser de Podemos, que som radicalment democràtics, que estem per la gent i posem la gent al centre i reconeixem el dret a determinació. Encara que la nostra posició és que volem que Catalunya continuï en Espanya, però com som radicalment democràtics, per nosaltres seria ideal que demà fem un referèndum a Catalunya i decidim els catalans què és el que volem. I si decidim quedar-nos en Espanya, ser conseqüents quedem. Si decidim altra cosa, també ser conseqüents. El model vostre, en tot cas, seria més bé federal? L'ha decidit la gent, federal, confederal, estats independents, per què no? Però el que és bàsic és que el decidís la gent. Un altre tema que ha portat bastant polèmica ha sigut la mobilitat, perquè... Deixa'm una cosa més, que des del nostre punt de vista seria la manera de solucionar el problema en què ens trobem és acords entre Catalunya i Espanya, i jo crec personalment que si demà posen les urnes el problema se podria ja atallar. El que passa que crec que a les dues bandes es costa molt buscar això, o inclús n'hi ha parts que no els interessa que es posen les urnes. Deia, un altre dels temes que ha marcat el mandat és la mobilitat, perquè en aquest mandat han tingut implementació de l'àrea verda, nous carrils bici, com el tema de l'hipòdrom, a més se'ns acaba ara el contracte d'autobús urbà i és una cosa que ha de passar per l'àrea metropolitana. Dins de tot aquest marc de mobilitat, quina és la proposta que fa Podem? Bueno, n'hi ha dos parts ahir. Una és buscar el servei de proximitat, on s'ha de fer menys el cotxe, com ja hem parlat abans d'urbanisme, però que és a més llarg termini. Per altra, incidir en com s'aplica l'àrea metropolitana de Barcelona aquí a Sant Cugat i incidir per tindre una xarxa decent, que la que teníem abans d'autobús era molt limitada. S'està parlant de fer xarxes de creixement a partir dels punts de les estacions de ferrocarrils, però jo crec que s'han de buscar més, ha de ser una xarxa global amb punts neurals i intercanviadors i rutes més àgils. Crec que hem de tindre uns serveis de transport comparables com el de Barcelona, amb freqüències de pas comparables amb les de Barcelona i amb una facilitat d'intercanvi comparable. És ahir on s'ha d'incidir, ara que s'ha de definir com serà este procés. I altres problemàtiques, doncs, la regulació dels patinets, que ha causat molta controvèrsia i s'ha de buscar la manera de combinar-lo de forma cívica, i que la gent pugui caminar pel carrer tranquil·lament, igual que les bicicletes van pel seu carril, que també el tema dels carrils bicis, hi ha carrils bicis que van per una carretera i te passen els camions al costat i només el poder de succió queda sent certa inestabilitat. Aleshores, s'ha de revisar i millorar tota la xarxa de carrils bicis a Sant Cugat, perquè és que n'hi ha llocs que és inclús perillós o així no vergonyós, per almenys. Un dels temes, no per voluntat segurament de cap grup polític aparentment inicial, sinó que fins que no va haver mobilització no va ser un tema tan recurrent al ple, és la lluita per les pensions dignes. Evidentment l'Ajuntament no té competència sobre pensions, però sí que la plataforma pensionista ha fet un llistat de reivindicacions en clau local. Les feu pròpies? Sí, les vam fer pròpies i de fet ens van passar ja un qüestionari sobre les nostres posicions en aquests temes i els van
es van contestar. Sí, y en més enllà, ¿no? Como hem parlat sobre les rentes, una de rentes bàsiques, també mesures de cara a donar ajuts per a evitar l'exclusió social de tots els col·lectius, inclòs el col·lectiu de pensionistes. Cal canviar alguna cosa del model cultural de Sant Cugat? Sí, que siguin els barris i que siguin els autors els que decidisquen com es gestiona això, perquè tenim espais que al final no responen a les necessitats culturals. Tenim a Sant Cugat, tenim creadors, tenim artistes, tenim gent interessada per la cultura i tenim espais culturals i de vegades no es troba l'encaix. S'ha de sentar les dues parts i que entre elles decidisquen com volen fer servir els espais culturals i ampliar-los en la mesura del possible com alguns espais amplis que tenim a Sant Cugat. Ara unes preguntes són quasi de sí o no. Vale. La Floresta hi ha una plataforma que demana fer un Consell del Poble per a caminar cap a una AMD. Compartiu aquest camí? Si l'espai vol obrir el debat, doncs pot... que sí que, ja, que sí, que sí, que sí, que sí. S'ha d'obrir el debat. Si la gent vol, vol decidir quina és la seva manera d'organització, s'ha de parlar i s'ha d'obrir. I han de sentir a la gent de la Floresta com vol organitzar-se. A més pros i contres, que això inclou, i amb la coordinació o separació de les competències. S'ha de debatre, jo per què no. Ells proposen fer una consulta, en això estaries d'acord? Claro, si al final el que volem és que la gent decidisca. Vallpiner de Bellaterra, s'han d'annexionar a Sant Cugat? És curiós, perquè aquí és un espai en el que haurien de decidir els de Vallpineda, però d'alguna manera entenc que Vallpineda és el de Molins de Rei, no? Vallpineda és Molins, que sí, volen annexionar-se, sí, més sí, que el Sant Cugat de la Floresta, de fet. Sí, però... sí, sí, de fet. Entenc la reivindicació i s'ha de veure això com se gestiona, com se formalitza, no? En cas de que els vilapinedins, no sé si es diuen... No sé, gentilíssim. No, me l'estic inventant. Ho vulguin, per què no? Han de decidir ells. I en Bellaterra igual? En Bellaterra? Bellaterra també demana sí. Direccionar-se com a AMD, que és ja... Sí, és un tema complex perquè no conec la part legal del tema, no? Però com a principi crec que és lògic que cada barri i població decideixi com es vol organitzar i com vol gestionar-se. Però també assumint el que això després pot suposar. Ja, si després te desvincules d'un poble o un altre, això després té conseqüències en zones escolars, en serveis, la proximitat dels serveis i la gestió més propera. Però entenc que els habitants del barri tenen que tindre la veu per mostrar el seu com volen organitzar-se. Coneixes el document que ha fet la xarxa d'economia solidària a nivell nacional amb 15 mesures per al foment de l'economia social i solidària als municipis? Conec algunes mesures, però no el document sencer. El document complet no. Hi ha una mesura que és especialment interessant per a Sant Cugat, perquè el que proposa és que serveis bàsics, com és l'aigua, i és un dels debats que tenim sobre la taula, han de ser de gestió pública amb participació comunitària. Vosaltres sí que aposteu per la municipalització. Sí, estem per la polinització de tots els serveis. Potser no directament ara, però sí progressivament. Totes que són serveis bàsics han d'estar gestionats per el municipi per a garantir que són d'interès públic. I estaries a favor de la gestió comunitària que proposen també, la participació de la gent? Sí, perquè nosaltres posem la gent al centre, les nostres polítiques són per posar la gent al centre, que hi ha una transparència total i que millor manera de tindre la transparència total que siguin els col·lectius d'usuaris els que gestionen el servei
que estan fent servir. Aquesta pregunta l'he fet a, pràcticament, diria que tots els candidats a l'alcaldia, no de, no de l'AMD, i alguns m'han dit, és que no estem tan segurs de que la gestió pública realment ens pugui servir, perquè igual hi ha alguna cosa que no pot assumir l'Ajuntament, perquè pot ser no surt a compte, i és millor mantenir el preu més baix encara que ho, ho externalitzem. Per això he dit progressiu. En funció de, de les capacitats que té l'Ajuntament, ha d'anar progressivament fent seus els serveis, però al final els serveis són serveis, bàsics. És el bàsic que necessita la gent per viure, i això ho ha de garantir el municipi. Si la manera, i la, igual que podem parlar de municipalització, podem parlar de la gestió directa, que és, al final és el mateix. En comptes de subcontratar a una altra empresa que ho faci, que tindrà un, treurà un benefici propi, que ho farà el municipi. Què passa? Anem a aconseguir que sigui més barat en una empresa externa perquè la empresa externa té millors condicions laborals als seus treballadors? Pues això no podem consentir. Si tu ara... Però pot ser per economia d'escala, si gestionen diversos municipis... Exacte. Per exemple, una de les nostres propostes seria que, la, per exemple, els serveis d'energia poder contratar-los en Barcelona. Val? Barcelona ha creat una companyia elèctrica municipalitzada, pues, poder fer... Que tingui una lògica metropolitana i no només exacte. La capital. Exacte. Pues, igual que això, podem extendre o inclús mancomunar, podríem mancomunar en altres... amb altres municipis, AMB, però podem buscar altres mancomunitats perquè els serveis públics tinguin l'escala suficient perquè siguin gestionables de forma eficaç. I perquè eficient ja entenc que ho serà. I la manera de fer eficient i eficaç és amb una gestió directa i no caure en externalitzacions que al final el que fan és perjudicar a les arques del municipi o fan caure el pes als treballadors en condicions de precarietat, que això ho hem d'evitar. Hem parlat tota l'estona des de les propostes que vau fer de programa de cara a unes negociacions, no sé si ja teniu el programa acabat i si no, quan el tindreu? Sí, no, sí, vam acabar, vam fer un procés de participació online i es va acabar el 22 i a partir d'ahí se concreta el que és, se falta maquetar-lo, diguem-ne. Vale. Però sí, i bueno, crec que les propostes principals ja les han parlat, potser hem parlat poc de la renta, el camí cap a la renta bàsica universal, que passaria per el suport municipal a la inclusió, i que ve a ser similar a la renta bàsica universal, un suport a les famílies en risc d'exclusió incondicional i suficient, ha de ser suficient per a que tinguin els recursos per a sortir, de l'exclusió, o sigui, per a que tinguin una inclusió dins del municipi. No només amb l'aportació econòmica, sinó pues, en un plan de formació i integració dins del municipi i també participació en xarxes econòmiques socials i Barcelona inclús ha fet una moneda. Però bueno, això s'ha de veure com se concreta aquí a Sant Cugat. I una última cosa, tenim 12 candidatures a les municipals, segurament tindrem un ple encara més fragmentat que el que tenim ara, o és possible que ho siga. En qui pactaria avui, en qui no? Nosaltres facilitarem que surta la dreta del municipi. Dit això, l'entrar nosaltres al govern o no, dependrà de molts factors que ara no sabria dir, perquè serà després de les municipals on sabrem les relacions de forces i les propostes que posen veritablement els partits sobre la taula. Doncs això és tot. Moltes gràcies. Moltes gràcies.